Na-na-na-na-na-na-na. Les armilles pesen, eh? Sí, una mica incòmodes. I sembla que no hi ha intenció de canviar-les. Qui era aquell? Un lladre? Un alt càrrec de no sé què. Doncs com no solucionem això de les armilles, no sé què farem. Que no tractava de servir millor als ciutadans, això? D'això tracta.